L'acció que estem fent aquí a Prat Montaner bàsicament és extreure tot el pi negre que ha anat colonitzant la mollera al llarg dels últims més o menys 50 anys. El que es pretén amb això és que la mollera es pugui extendre. El que fan els arbres és que ens baixen el nivell freàtic que tenim aquí i a part tota la comunitat de vegetació associada amb aquests ambients de mollera s'acaba simplificant perquè acaba havent-hi una zona molt i molt ombrívola i acaba sent una comunitat empobrida de plantes. Les molleres tenen diverses funcions ecosistèmiques. Una d'elles és la captació de carboni que fan a través de tota la vegetació que es va quedant dipositada al fons de la mollera, que es va convertint en turba al llarg dels anys i tot això va fent un reservori de carboni, que és el que ajuda a regular el clima. La finalitat del projecte és promoure, fomentar la conservació i la protecció dels paisatges i dels boscos de muntanya. I, lògicament, això s'ha de fer a la mà tant dels ramaders, d'administració, com de la gent, de les persones. I actualment estem movent unes 500 persones o més a l'any que venen a fer aquest voluntariat durant l'estiu o bé amb trobades als caps de setmana. With the contribution of the LIFE programme of the European Union.